Les veus i les exuberants escenografies de l'òpera han tornat a l'Auditori del Cèntric amb la projecció de Cavalleria Rusticana i Pagliacci, dos melodrames que van batre rècord d'assistència al Festival de Primavera de Salzburg el 2015 amb el debut del tenor alemany de moda Jonas Kaufmann sota la direcció musical de Christian Thielemann. Amb dues òperes que des de fa més d'un segle es representen juntes, transmeten les explosions d'amor i de gelosia de la Itàlia rural del segle XIX i tenen com a nexe comú un amor per gelosia amorosa. Cavalleria Rusticana mostra les conseqüències dels desitjos prohibits en un poblet de Sicília que es prepara per celebrar la Pasqua de Resurrecció. A Pagliacci, un grup ambulant de pallassos arriba a un poble per representar una comèdia entre un marit cobert i la seva vella i coqueta dona, que de sobte es converteix en un joc perillós. La projecció que s'emmarca dins del cicle Viu l'Òpera ha anat precedida d'una xerrada prèvia d'introducció a l'òpera on, a través de vídeos i àudios, s'ha parlat de la trama, els personatges, el context històric i els moments musicals més destacats, entre altres. Continua així l'aposta del Cèntric Espai Cultural pel gènere operístic, un gènere considerat com una gran manifestació creativa i cultural que sempre convida a gaudir d'una experiència única.